Jo soc Xem Hernández i soc president del col·lectiu Soterrani. En l'associació la meva tasca és el jefe de taller del projecte de Bicis per a Totes. L'associació naix entre un grup d'amics que volien ajudar a canviar un poquet el món i fer coses, i cada un aportava el seu granet d'arena i sempre pensant en el medi ambient i en la sostenibilitat. Soterranya té diverses àrees, medi ambient, el tema social, cultural i cultural. Sempre intentem ficar la bicicleta com a eina per a poder introduir tots aquests projectes que tenim en marxa. Soterranya té projectes com el de Bicis per a Totes, tenim un projecte en els xiquets del barri, perquè estem en el barri del Xenillet, i també una biblioteca popular, també tenim bicicletes adaptades per poder portar a gent amb alguna discapacitat. El projecte de Bicis per a Totes, per exemple, és un projecte que el que fa és donar medi de transport a gent que no pot tindre medi de transport i li dones una eina perquè pugui anar a treballar, estudiar, buscar-se la vida o el que sigui. És un model de bones pràctiques. I a banda, el que fem és reciclar tot el que entra així. Si se pot reparar, se repara, i si no, se desguassa i se gasta per a una altra bicicleta. El projecte de Bicis per a Totes es comença fa 8 anys, que se trobarem una bicicleta tirada en el riu, diguem això, anem a agarrar-la, llevem un residu del riu i li donem a algú que la necessite. Començarem en aquesta bicicleta i després farem una altra, perquè algú ens dona una altra i tal, i ara portem les 1.010 bicicletes entregades. Necessitaven un local. Nosaltres tenim un local compartit en diverses associacions i per poder reparar no podem. Parlarem amb l'Ajuntament i l'Ajuntament al final ens cedí aquest espai i vinguerem ací al barri per això. Però clar, arribarem ací, començarem a veure els xiquets i xiquetes del barri que volien entrar i no volien entrar. En principi digueren que no, però al final intentar canviar el món de portes a dins i deixar la realitat que tens fora és un poquet surrealista. I com les bicicletes, el mateix. D'un nano o dos es començaren a vindre i se feren 50. El petroli se va acabar, perquè se va acabar, i tenim que fer diferents coses, tenim que pensar en unes altres coses. Les energies no són infinites, algunes. Hi ha que canviar la manera de pensar i pensar en que no podem continuar el ritme que portem, tenim que créixer un poquet per poder avançar, si no, no podrem avançar en la vida.